El profund amor de Sirena. Hi havia un jove anomenat Dawa, que construïa la casa dels seus oncles a prop del riu. Quan volia fusta, demanant permís a la mare selva, va tallar només els troncs que necessitava a l'altra banda del torrent. Un dia, en no poder treure un del riu, es va enfonsar amb ell. Bussejant, va veure que el subjectava una vella sirena, amb la seva llarga cua de peix i cabell fins a la cintura. Ella, rient, va moure el tronc en cercle, fins que Dawa, enfadat, va sortir de l'aigua. Llavors la sirena, llançant-lo al costat dels altres troncs, es va apropar a ell. Però la seva massissa germana, que va arribar amb el seu menjar, prenent-la per la cua, la va llançar, que ofesa no va tornar a sortir. Va passar el temps, però una tarda, quan la germana de Dawa ja s'havia anat, va aparèixer la sirena cantant, acompanyada de dofins músics. Ella, mirant-lo als ulls, va fer que la volgués. Després van passejar sota l'aigua en un gran cargol platejat. Els enamorats, passant moltes hores, no es van assabentar que la família el buscava. La germana, entrant a l'aigua, no va veure res. Però el savi del poble, calmant, va bussejar fins al fons. Després de 2 dies va sortir, explicant-los que Dawa, sent feliç, no volia tornar. On vivia la sirena es respirava tranquil·litat i alegria. Els pares tristos van emmalaltir. Tot d'una van sortir de l'aigua. La dona peix, elegant, sense cua, i Dawa, portant-la de la mà. Quan la germana va voler agafar-la, la sirena, aixecant el seu braç, la va llançar al riu. Ells van venir per portar els pares al vell castell sota l'aigua. Sense demora, es van acompanyar. Des d'aquell moment, la gent va visitar les profunditats del riu i es van casar més sirenes i homes. El poble sempre va saber guardar aquell secret.